Enginyer, no podem continuar perforant, la tempesta és massa forta! Tu no paris! Com més aviat trobem petroli, més aviat podrem marxar d'aquí! Però què és això? Déu meu, és enorme! Auxili, que em sent algú de la base! Martin Mystery, el moc llefiscós. La setmana passada vaig anar al cine. Sí. No et fa res que em coli, oi? Doncs sí que em fa res. Tinc mates d'aquí a 20 minuts. Java, però què et passa? Em sembla que en Java li agrada la Polly Potswaggle. Ataca, nano! Psst, Java, convida-la a sopar. Per què no m'has dit que se t'havia acabat l'especial del dijous, home? Sopar? No, ximplet, això és el dinar. Diré al cuiner que t'emporti més. Molt bé, però et donaré un parell de consells perquè et sigui més fàcil lligar-te a la Polly. No te l'escoltis, aquest fantasma. Mira, per triomfar amb les noies has de ser amable i sofisticat i alhora projectar una aura d'home modern i actiu. Si dones aquesta imatge, totes les noies t'aniran al darrere. Més aviat fugiran corrents. Només cal que siguis tu mateix. Fixa't. Oh! Què? Vols que anem a menjar una pizza després del partit d'avui? Esclar, m'encantaria. Aparta't! Ostres! Vaja, mira que bé. Ens criden. Ah, al centre. Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Java el Cavernícola, endavant. Escolta'm, Java, norma número 1, sempre has d'estar molt segur de tu mateix. Ei, nena, ei! No està malament. Continua fent pràctiques. Ei, es pot saber què feu? Ja hi som. Ei, hola, Billy! Res, que li ensenyo a augmentar el seu potencial per lligar. Ja domina el mètode Tony Manero. Oh, ensenya-me'n a mi. Ei, nena, ei! Escolteu tots tres, les noies són delicades, les noies som romàntiques, a les noies no ens agraden les Com cursileries. ara el numeret que has muntat al menjador per cridar l'atenció d'en Chet? Ostres! Caram! Que fort! Per què serveix això? L'utilitzo per estudiar el sistema nerviós de l'espècimen, però tu li has trobat una altra utilitat menys intel·lectual. Ens ha arribat un SOS des d'una plataforma petroliera que hi ha a prop d'un arxipèlag del sud del Pacífic. Des d'alta mar? Segur que el culpable és un calamar gegant assassí. Ja desbarra. Java, recorda allò que t'he dit abans. Sí, jo segur. Cap aquí, nois. Ostres, quina trencadissa! Aquí hi ha hagut una bralla brutal. Hola! Qui deu haver atacat la plataforma? Elemental, ha sigut un ectomorf que segrega mucositat. O potser això és el que queda dels desapareguts després que un desmasclador molecular els hagi transformat en mocs. Borrades. Se t'acut cap idea realista? Veniu aquí dins. Sí, seguir en Java. Si puc fer funcionar la ràdio, potser trobarem un registre de les transmissions. Bona idea. Mentrestant, miraré quins trucs em puc treure de la màniga.
Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. Potser l'explora viscositats ens dirà què és aquest moc llafiscós. En una plataforma petroliera no se t'ha acudit que pot ser petroli? Ostres, no és petroli. Em sembla que hem topat amb alguna mena de màgia sobrenatural. Aquesta substància no està catalogada. No et veig gaire segur, Java. Ja funciona! Soc en Clark, de la plataforma 059. Una cosa ha pujat a bord. No he vist res de semblant mai de la vida. Està atacant els meus homes. Intentaré agafar una barca salvavides i fugiré. De pressa, seguiu-me! Anem a fer un vol. Corre, Java! O puges o te'n vas nedant! Aviam, amunt, avall, a la dreta, a l'esquerra... Sembla fàcil, però com es deu engegar, aquest trasto? És broma, nena! Corre, que s'enfonsa! Sí! Amunt! Què? On us porto? Ei, aquí hi ha un mapa! Mira, una illa! Si hi ha supervivents de la plataforma deuen ser aquí. Canvia el rumb. Cap problema, nena! Amb aquest trasto puc fer acrobàcies, t'ho juro! Sóc un fora de sèrie! Aquest aterratge es mereix un 10. Un 10 sobre 100, en tot cas. No podrem tornar a casa amb un helicòpter destrossat. Tranqui, tornarem amb aquella barca. Encara hi ha els rems. Potser és d'un supervivent de la plataforma. La cosa que deixa el rastre de moc llafiscós també s'ha salvat. Oh, per què sempre ens toca seguir rastres de mocs llafiscosos? Recorda-te'n, sempre va bé tenir memoritzat algun compliment. Java, aviam, prova-ho. Java diu pèls bonics? No pateixis, que jo et donaré uns consells més pràctics. Aquest lloc em provoca una sensació molt rara. Us heu adonat que hi ha un silenci total? I mireu, les plantes que ha tocat el moc llafiscós s'han pensit. Què passa, Java? S'acosta alguna cosa. Ostres, aquest transportador necessita una revisió completa. Hola, nois, com us va la vida? Billy, estàs bé? Perfecte. Us porto l'informe de la mostra que m'heu enviat. És preocupant. El residu no té mostres d'ADN, però la signatura energètica és bàsicament humana. No sé què deu deixar aquest rastre llafiscós, però ens portarà problemes. Perdoneu si no em quedo a investigar-ho, però aquest lloc em fa venir esgarrifances. Bona sort! Jo no el trobo tan esgarrifós com això. La veritat, és molt exòtic. No, espera't! Mira, és un home. Hola, que em sent? Què li deu haver passat? Sembla que li hagin xuclat completament la força vital. Va sorgir tot de sobte. No ens vam poder escapar. L'hem d'ajudar, nois. Java fort portarà. Oh, n'hem trobat molts d'altres com ell. Són els homes que venen a treure el petroli. Hi ha indicis d'una activitat sobrenatural. Has vist alguna cosa estranya, tu? Ho dius pel moc negre? Sí, sí que l'he vist. A l'altra banda de l'illa, on els intrusos tenen el campament. Aquell home, qui és? Però jo he vist un home. Com s'hi va al lloc on vas veure el moc negre? On som?
Java pensa que aquest lloc no és bo. Deu ser la base de la companyia petroliera. Hola! Que hi ha algú? Em sembla que no hi ha ningú. Sentiu aquests cops? Sí, venen d'allà. Mireu, hi ha unes escales que baixen. I més mocs llefiscosos. I ara què fem? Correu! Per què correm? Salteu! Vigileu! Quants paranys! Hi deu haver una cosa molt important si es prenen tantes molèsties per amagar. Em sembla que l'explicació és allà. És ell! És el xaman del poble! I el de la gàbia és un treballador de la plataforma. No ho entenc. Què li deuen voler fer? Sembla una cerimònia religiosa. Desperteu-lo. On soc? I els meus homes? Què els heu fet, els meus homes? Han rebut el càstig que es mereixien, i tu també. Ultrarellotge activat. I agenda seleccionat. Entens el que diu? Perfectament. Està invocant una cosa que es diu esperit negre. Ostres! Brutal! Oh, no digui malo, Shaka. Has profanat la nostra terra. No has fet cas de les nostres peticions de deixar-nos en pau. Ho pagaràs molt car. Oh, no digui malo, Shaka. Oh, no digui malo, Shaka. Oh, no digui malo, Shaka. Em sembla que no la controla, aquesta cosa. Oh, no digui malo, Shaka. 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 Oh, no digui... M'hi jugo al coll que aquest bruixot d'estar per casa treu el poder de l'amulet. Si li poguéssim prendre... És massa tard. La cosa s'alimenta de persones. Hem d'impedir que aquest monstre es cruspeixi més persones. Aquest sí que és un dels moments en què necessitem reforços. Per què els volem si tenim 140 quilos de múscul de neandertal? Què hi dius, Java? Disposat a fer de cavernícola, noi? A Java no agraden homes dolents. Et felicito, Martin. Perdona, noia, atacar per darrere no és el meu estil. Estàs bé, Java? Java veu dos Martins. Intrusos! Com us atreviu a profanar la santedat d'aquesta cerimònia? Tots tres sofrireu el mateix destí que el vostre amic! Ei, un moment, home! Ni tan sols el coneixem, aquest. Pensa en alguna solució, Martin! Qualsevol borrada que et passi pel cap! No, enrere! Atura't! Ha perdut el control. Java, afanya't, ara és el moment de demostrar qui és el cavernícola.
Esperit negre, obeeix la meva ordre. Ataca'ls a ells, no a mi. Toquem el 2! Em sembla que l'hem despistat. Quina cova més rara. Martin, no hi hauríem de ser aquí. Aquestes pedres són com les de l'amulet que el xaman portava penjat al coll. I mira, aquí no hi ha mucositats. L'esperit negre no ha estat aquí. Aquestes pedres deuen tenir el poder de controlar-lo i repel·lir-lo. Ho heu vist? És petroli. Les pedres combinades amb petroli creen l'esperit negre. Escolteu, sento gemets de persones. Els treballadors de la plataforma. Però què hi fan aquí? Perquè m'he vist obligat a amagar-los. La meva gent és massa bona i confiada. No haurien consentit que invoqués l'esperit negre. I amb tota la raó. Si ni tan sols el pot controlar. Però haig de protegir el meu poble. Oh, no tiki malo shaka. Oh, no tiki malo shaka. Però que no ho entén! Nosaltres som els bons! Martin, fes alguna cosa! Ximples, ara sí que estem perduts. Ens heu condemnat! No m'agrada aquest sorollet. El moc llafiscós s'escampa! No ens podem separar! Com el podem aturar? El distrauré. Quan surti del mig, correu cap a la sortida. És una bogeria! Ei, moc llafiscós, vine aquí! No te'n sortiràs, fastigós! Quina cosa més rara! Com és que jo no... Les pedres! Java! Diana! Ja vinc! Molt bé, són un bon repel·lent. En Martin Mystery ha resolt el cas.
i que no ens agrada tenir aquests homes a l'illa, ens alegra que siguin vius. Gràcies a la meva punteria i a la força del meu braç... Deixa tranquil el teu ego, Martín? Molt bé. Moltíssimes gràcies per haver-nos ajudat, amics. La junta directiva estarà contenta de saber que l'operació no tornarà a sofrir cap més retard. No n'estigui tan segur. La seva operació viola el tractat internacional. Ens assegurarem que tornen sants i estalvis a casa i que s'hi queden. Ets un jove molt valent. Tot el poble et dona les gràcies. I aquest xaman, vell i ximplet, també. Ei, no es mereixen. Ei, nena, ei! Ho has fet molt bé, Java. Ja hi tornem. Ei!